Manel, on ets? No, no estàs sortint de casa teva que te conec. Tens les pates llargues, ja hauries arribat. No, i en Marc no me contesta. És a dir, hem de fer el puta... I recordeu que la història és divertida. A la verita! Oh, mi bimbo! Que és concursos, ho va fer Manuel Malagrida. Tot sabria greu. No, que no tengo micro yo. Però, un moment. Em podries contar qualque cosa? Has de una mica més cap allà. Bien. Ja està gravant? Sí, sí. 3, 2, 1... Ay, chicos. Estoy comiendo mortadela. Posam la càmera aquí. Aquí, vale? La primera pedra al grup escolar Malagrida. Tu no ho sé, calla, tu no ho sé. I després, l'any següent, 1901, mierda. Ho diria... L'any següent, el 1901... espera que no estic gravant. I ara, la Marita passant-ho malament. How can you see into my eyes like open doors? Pintamos personajes, recreamos la historia de... I també, per concloure, podríem afirmar que la publicitat, gràcies als cartells... Marita, que estan conduint cap a Olot! En efecte, encara que no només els cartells, sinó que... Que te voy a reventar, venga. En efecte, encara que no només els cartells, sinó que va ser gràcies a... En efecte, a més... Tres. Encara que no va ser només pels cartells, sinó va ser gràcies a totes les estratègies publicitàries que va emprar Manuel Malagrida, el qual també va demostrar que la publicitat té un gran poder que pot exercir la publicitat. La publicitat té un gran poder enfront de la societat de masses. Aquí, en aquest museu, també guardem 23. Que bé! 3, 2, 1. Vinga! Marita, que estem en Olot, què fas dormint? Marita! Marita! De postals amb els... Mierda. Sí. Ai, Josep Bas. Ens quedem cap allà. Ai. Soc. Sí. Manel, A la Marita! on estic? Què està passant? Quins temps aquells, Josep Bas. As a child, I yearned for the mind. What are you doing? You're not the thinker. Sortit. Mare meva. Ja està. Vaig, queda atendre les meves obligacions d'alcalde. Like wood.